Des de finals del segle XIX i fins al franquisme, les cooperatives van ser un eix cabdal en la vida de molts veïns del Poblenou. Oferien activitats socials i productes de primera necessitat sense intermediaris. L'Antònia i la Maite van formar part del moviment cooperativista al barri, però com passa amb la resta de dones de l'època, no consta enlloc. Ara han participat en un documental que recull el seu i altres testimonis per explicar el paper d'elles en aquestes organitzacions. Les dones, el de sempre, el de ser dependentes i demanar res, Demanar ho feien tots els homes. El meu pare era de junta i la meva mare no, tampoc, res. Anar a comprar i tot el que fèiem les dones jo vendre i ja està. No podien fer-se sòcies i encara menys ser directives i, per tant, no apareixen en els documents. Ja havíem estudiat, ja havíem... i estàvem preparades, no passàvem. Prenien, però, decisions a l'ombra i s'encarregaven de despatxar o de la neteja. A mi de seguida em van deixar despatxar una mica, perquè primer només havia de treure la pols i escombrar. I després ja quan vaig ser als 14 ja em van deixar despatxar. Mentre treballaven en un altre documental, les autores van accedir a material relacionat amb les cooperatives. Van adonar-se que no hi havia ninguna referència a cap dona. Per això van decidir fer el film, per reivindicar la seva funció. Ha sigut un any incomplert d'investigació perquè era molt difícil localitzar a les dones de les cooperatives. No costaven en documents, no costaven en actes, i era anar al darrere una mica de gent o que ha mort o qui és puc parlar de tot això com una mica de records i una mica d'haver estat dintre. Les dones a les cooperatives del Poblenou s'ha presentat en una primera instància a la biblioteca de Can Saladrigues i començarà ara una gira per diversos equipaments del districte de Sant Martí, principalment casals de gent gran i instituts. Thank you.